Anem a les coses que us volia comentar. La portabilla està molt... O sigui, tot està corredíssim, eh? Ho tindreu, ho teniu disponible, això ho podeu conservar, i és la que aquest producte que fa la Maria és estupendo per vosaltres, per tenir-ho a mà, a banda de la convocatòria, perquè és el resum. Però no, això és el que sempre, eh? És l'ADN, que sou europeus, sou independents, que porteu un mínim de registre mercantil d'un any, que, bueno, és l'ADN, i que teniu el registre mercantil. Aquí em paro, tinc que repetir-ho perquè no vull errors de legibilitat. Que estigueu registrats com a productora audiovisual, no em serveix cap altre FNAE. Busqueu els FNAEs corresponents i no la cagueu aquí, especialment els jovenets, els que porteu any i dos mesos al mercat. Que estigueu registrats correctament. Èxit recent. Us demanen que no sortiu out of the blue, que podeu demostrar que en el vostre passat curricular com a empresa, que ja porteu com a mínim un any, com a mínim, amb 5 anys enrere, us permeten, de calendari de copyright, teniu un treball del que podeu aportar una prova de distribució internacional signada des del 1 de gener del 2016 cap aquí. No us heu de preocupar, no us heu de preocupar. Clar que us heu de preocupar, perquè si no teniu això, no hi ha res a fer. Però ho veurem a l'oficina. Agafeu la diapositiva, mireu-vos-ho i mireu quin treball teniu i ara penseu de manera àmplia quin és aquest release que heu fet. Pot ser per plataforma, ara. Si ho heu col·locat a Netflix o qualsevol altre similar, de arriba per abajo. Si qualsevol televisió d'àmbit internacional, un agent de vendes que us ho porti en catàleg, us serveix, però penseu, think big. Se nos vino la pregunta, el hecho de, porque depende cómo es la, puede, si podemos preguntar, podemos pedir la ayuda también si somos, o, no, perdona, la elegibilidad también es sobre un proyecto donde podríamos ser minoritarios. Cierto, vale. Sí, sí. Entonces, los, aunque... digamos, si el coproductor en este caso de ser minoritario, si el coproductor es francés, ¿la Francia cuenta como otro país? No, ¿entiendes la pregunta? Porque ¿no? Esto es la experiencia previa. Sí, claro, tú estoy hablando de la experiencia dices previa. Que has tenido un éxito reciente, ¿sí? Anterior, ¿sí? Y ese éxito puede ser como minoritaria o como mayoritaria. Sí. Tú explicas, soy minoritaria, pero aportas tu contrato de coproducción. Sí, sí, sí. Y aportas tu contrato. Le pides la copia, que lo había firmado, si os habéis dividido los territorios, sí, sí, sí. Eso ya se vería, de ámbito internacional. Y, a más, si tienes el screenshot con tu participación como productora. Sí, no, pero yo me refiero a esto. Imaginemos una coproducción hispano-francesa. Sí. Entonces, yo soy el minoritario, por ejemplo, sí. Y el francés es el mayoritario. Sí. Y el francés, lógicamente, aporta la cadena francesa, France 5, no sé qué. Entonces, se emite en España, puede ser que esto no cuenta, y se emite en Francia por France. Buena pregunta, te he entendido. Debe ser... territorio de distribución internacional fuera del país solicitante. Vale. Pero si eres minoritaria, no te sirve el francés. Debe ser otro país. Exacto, ¿entiende? Porque el francés es el coproductor. Y si fueres mayoritaria, igual. Claro, porque son países coproductores. Debe ser fuera del territorio de producción. Vale. Internacional. O sea, el coproductor... Todo el mundo. Podéis presentar a Argentina. No hace falta que sea europeo. El coproductor, digamos, no cuenta el país. Claro, país claro, del, claro. Del coproductor. No, ya te he visto. No puedes presentar el proof of release del mismo coproductor en Francia. O sea, si tengo un coproductor francés y se ha hecho release en Francia, no me cuenta como internacional. No, claro. Porque vale. Es parte de la producción. Otra cosa muy distinta... Pero si yo soy el mayoritario español y el coproductor francés y se emite en Francia, tampoco. No, o claro. Si se emite en Francia y en Alemania. Si es parte de la coproducción, no. Porque es yo me lo guiso y me lo como. Debe ser fuera del territorio de producción. Vamos a buscar las bases. Fuera, prueba internacional, fuera del territorio de coproducción. Lo normal es que... Te hago el caso normal, ¿eh? Sí. El study case por antonomasia. Documental de productor catalán pequeñito que ha pasado por TV3 y que ha conseguido una venta en la televisión finlandesa. Ecuación de toda la vida. Eso se busca. Subamos la apuesta. Película española, mainstream, que no ha salido fuera de las fronteras internacionales porque es muy castiza. Pero que Netflix
te la pone. Te he puesto otro, otro ejemplo viable. Vale, me ha surgido una duda con respecto a esto porque nosotros tenemos una AIE y no sé si puede, claro, la AIE no tiene... Sí, buena pregunta. Cada vez más la AIE se entiende como perfil solicitante, la empiezan a ver más frecuentemente, especialmente en TV Programming, que es donde hay el dinero, que es otra convocatoria, pero en Development también. Lo que sucede es que, claro, las AIEs se hacen cuando tú ya tienes el dinero de producción levantado. Entonces, es una manera... Puedes hacerlo desde origen, ¿eh? Que lo estás haciendo, cada vez más. Pero es una figura que es cuando tú ya vas a jugar porque tienes el dinero encima de la mesa. Entonces buscas la mejor manera jurídica por tema de tax shelters, por temas de recuperación. Son ingenierías económicas. En estado de development se acepta, pero te piden que esté un año también registrada. Vale. Entonces, el consejo es, como no solo es un año por delante, sino todo el tiempo que va a suceder, de los, ahora lo veremos el calendario, los 8 meses para poder desarrollar el proyecto, más hasta que no entras en producción, si la empresa solicitante de la IE no la tiene, una de las miembros, que pueden ser una o varias, que tenga experiencia en audiovisual, que tenga esa experiencia, te sirve. Es decir, cuando la empresa, dice la base legal, cuando la empresa solicitante no tenga la experiencia previa elegible, se admite que en el track record de uno de los productores lo tenga. Por tanto, uno seguro que la IE, hay una o dos productoras que por el hecho de hacer la IE, que tiene experiencia en audiovisual y que por tanto pueden traer su experiencia previa de éxito reciente. Vale. ¿Aconsejarías entonces que la inscripción se hiciera por la productora? En este caso sí. Entonces, sí, pero en este caso es de cajón. Si la IE tiene un año de antigüedad, no cumple los requisitos de elegibilidad. Si no la tiene, no, es que ya no puedes. No, no la tiene, pero claro. Entonces se podría hacer una coproducción. Sí, porque tú explicas que quien pide la ayuda al desarrollo es una de las productoras que forma parte de la IE, que cumple la experiencia de un año de antigüedad más el éxito reciente, más todo lo que se le pide, europea e independiente, que también lo cumpliría la IE, por otra parte. Y en la estrategia tú explicas, finalmente, esto es para hacer el desarrollo, pero cuando usted me conceda el desarrollo, esto va a ser producido por una IE formada por fulanito y munganito. Okay, vale. ¿Se explica? Sí, perfecto. Sí. De hecho, ya te digo que las IEs cada vez se van viendo más frecuentemente, pero ya se ven en una fase ya de financiación. En una fase de desarrollo, cuando estás todavía no sabes si vas a hacer el proyecto en primer guión, se está dando, ¿eh? Pero no necesariamente. Y especialmente si no tienes el año, porque te invalida. Sí, te he quedado contestada. Me queda una pregunta. Sí. Eso me ha quedado. No, sí, está bien. ¿Se puede presentar más de un proyecto con la misma productora? No. Solo uno. No, ahora lo vamos a ver. Es uno por productora, por año presupuestario y por convocatoria. Vale. Con lo cual, si tiene 2 deadlines, eliges el deadline 1 o el deadline 2 y ya has quemado tu cartucho. De esta no me paro porque es los tiempos máximos donde se considera la obra elegible. 60 minutos, 90, 24, 50. Leeros, por favor, la base. ¿Pregunta? Sí, Alex, perdona, una pregunta. Es que nos has generado aquí una duda. Es, ¿podemos presentar una solicitud por año fiscal o por convocatoria de estas de primer deadline y segundo deadline y, por tanto, son 2 proyectos que podemos presentar? No. Vas como convocatoria de media. Convocatoria de media tiene un numerito que es con el año, usualmente del año previo al año presupuestario. Acaban de publicar la que lleva número 18, pero que es presupuesto el 19, y que su primer deadline, que es ahora en diciembre, ya es con dinero el 19. Por tanto, da lo mismo. Es decir, ellos lo contabilizan, no miran lo del año fiscal, miran su número de convocatoria. Y por tanto van... O sea, que si la de abril es mismo número de convocatoria, se considera un proyecto. Correcto. Vale. Tú eliges o diciembre o abril. Exacto. Y con eso ya, vale, quemas el cartucho. Perfecto. Lo que sucede es que cuando ha pasado abril, sale la nueva convocatoria y sí que puedes hacer abril, diciembre, si te presentas como de junio a septiembre, como los exámenes. Entonces sí que lo puedes hacer. Exacto, sí, totalmente. Pero entonces sí que saltas. Es un ejercicio habitual. Vale. Dineros, no ha cambiado nada, es un lump sum, animación 60, ficción 50, con un diferencial sobre el tipo de presupuesto, si es inferior a 1,5 millones, hasta 30. Tranquilos, esta diapositiva, es que no voy a entretindre más això, es el concepto de cofinancing, sigue siendo lo mismo, es a 50%, como tope, puede ser menor la colaboración de la comisión en vuestro proyecto.
aquí el calendari previsto, no us lo creáis respecte a informació a sol·licitants, no ho agafeu com fidedigna perquè cada vegada pitjor. Aquest any ha sigut el rècord d'anar malament. Actualment, i per això me congracio contigo, Stephanie, perquè ahí estamos atrapados, en el calendari d'una convocatòria, unes bases i l'altra, respecte a que van tarde con resultados, tots els que estàs esperant resultats del deadline d'abril, deberían haberlo comunicado en setembre, després octubre i ara mid-november. Supongo que salen la setmana que viene. Per això t'he preguntat, Anna, si tenies. I aquest calendari diu que si us presenteu ara al desembre, us informaran al juny, juliol, i si aneu el 24 d'abril, novembre, encara que posi octubre. I per què és important que en comencem ja a parlar del tema calendari, que aquesta diapositiva després la tindreu i la fixeu en els vostres cronogrames de producció i de development de projectes? Perquè el que sí que són molt bons és amb la signatura de contracte. És a dir, us comuniquen per correu electrònic, vosaltres sou els primers que rebeu la informació, we are pleased to inform you, or we regret to inform you. Taca, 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 amb el report que ha explicat la Eva, amb els punts. I després de rebre això, a les dues setmanes ja teniu el contracte. I amb el contracte, de seguida, una setmana més, tot plegat entre que us ho comuniquen per e-mail fins que cobreu, no passa més que un mes al primer plaç. Però el que és important, i ens quedem aquí, és en la signatura de contracte. Veieu que posa primer termini, que esteu per aquí per això, el 18 de desembre, us informaran el juny, serà el juliol, signatura de la decisió, segur que serà el juliol, abans d'anar-se de vacances. I per què és important fixar-se en això? Perquè diu, data d'inici d'acció, data de la signatura del contracte o notificació de la decisió o data de la presentació de sol·licitud. Aquests són tres conceptes diferents que es poden barrejar. Data de signatura de contracte, quan firmes, claríssim, eh? Data de presentació de sol·licitud, quan vosaltres entregueu, quan vosaltres vulgueu, fins al 18 de desembre, com a tope el 18, podíeu entregar demà mateix. I data de notificació de la decisió, que és quan rebeu el correu electrònic. Guardeu aquestes allonses. Durada màxima de l'acció. 30 mesos a comptar des d'una de les tres, aquestes tres possibilitats. Data de signatura, data de notificació o data de presentació. Ara veurem amb quina de les tres us quedeu vosaltres, quina es pot sorgir en el dossier, i a partir d'aquí, 30 mesos. Important, perquè si ho dibuixeu el cronograma en el cap, aneu veient, és el màxim de temps. Podeu acabar abans el projecte, eh? Vull dir, podeu entrar en producció, podeu avortar o podeu comunicar, però en principi l'ombrella màxima de mèdia són 30 mesos des d'una d'aquestes tres possibilitats. Principi de la no retroactivitat. Resulta que la DigiBudget els hi va fer una auditoria a totes les direccions generals i va, per temes d'aquests legals, no va trobar correcte, i els hi va col·locar bastant un pollo important, respecte a que es paguessin despeses elegibles abans de signatura de contracte. Tot allò que havíem explicat, que era el development, és perquè pugueu desenvolupar des de data sol·licitud, doncs ara no s'admet. És només des de data de que us ho comuniquen o que firmeu el contracte. Per tant, no podeu guardar cap tipus de despesa excepte els drets d'autor, això queda guardat, fins que firmeu contracte o us comuniquen que és un sí. És a dir, esteu entrant en una candidatura per un development de jo seré fantástico i tindré un niño muy mono, però hasta que no te vas de parto, o sigui, hasta que no et diuen que sí, que vas a la clínica, no t'admiten els gastos. Això què fa? Que us obligui a fer un exercici, que és el que explicava la Eva, de ser molt més curosos amb què es gastareu els diners, perquè per derogació han admet una porta falsa que permet, si el productor en la sol·licitud ens diu per quines raons forçoses i de quines partides del pressupost de development necessàriament han d'estar admeses des de data sol·licitud, calla, que lo diga ahora o calla para siempre. El que vol dir que ja no pots anar a voleo, de dir, anirem a Cannes, anirem a Berlín a trobar finançament. No. Vaig a Cannes perquè necessàriament tinc una reunió amb fulanito i menganito perquè té la comissió decisòria de la televisió de la ILE amb data tal
I per tant, si no entro aquí, no entro en la comissió Balaïle o la data tant. I per tant, sisplau, admeti'm a tràmit, això en el Summary of the Project, que serà un gasto elegible. Perquè si no ho especifiques, tu pots anar després amb el rebut del bitllet d'avió o l'acreditació de Can, que vas anar a buscar finançament per a tu projecte que presentaste, però és antes de la fecha de firma de contrato i no t'ho admeten. Per tant, és un post-development. Perquè si recordeu, i això està a les bases, m'ho he saltat, la finestra mínima per poder desenvolupar són 8 mesos. La màxima, recordem, són 30, des de la data sol·licitud. I la mínima quina és si el nen va molt avançat i ja el teniu molt, molt, molt avançat? 8 mesos des de data sol·licitud. Què ens passa? Normalment teniu molts mesos, 30 mesos per desenvolupar. És la més majoria del cas són 2 anys. En el cas de l'Eva queda claríssim, el del Norbert, que porten 2 anys, els han donat, però encara tenen 2 anys per començar a rodar. És normal, habitual. Però hi ha bebès que van molt de pressa, els documentals. Són molt orgànics. Si tu presentes candidatura i te'n comença a comptar el rellotge mínim de 8 mesos, al màxim no ens preocupem. Però com que fan la selecció, t'ho comuniquen i firmes contracte i hem vist que és el juny, juliol de l'any que ve, sigueu llestos de poder guardar totes les despeses que són necessàries per quan us diguin que sí, si anem molt avançats, per poder recuperar. I, consell, reserveu la millor part dels diners amb l'escalonat dels drets d'autor. Que els drets d'autor, com que és un requisit sine qua non presentar-se, això no ha canviat, a la convocatòria, amb el 50% dels drets de l'autor sobre l'obra, després encara tinguis coproductors, etc., que tu tinguis el 50% dels drets, assegureu-vos que en l'escala de pagaments podeu col·locar tots els drets d'autor, que això ho admetran sempre, sempre i quan, evidentment, estiguin signats un any abans de la data sol·licitud. Drets d'autor t'admeten que estiguin signats fins un any abans. El drets d'autor és l'excepció. El drets d'autor sempre és l'excepció i és el que jo us recomano que tingueu com a coixí sortida d'emergència. Si teniu altres despeses, estupendo. El que us vinc a dir és que és una putada que es vengui la idea que és un development quan és un post-development. És a dir, estan apoyant projectes que estan en fase molt germinal, perquè els hi és igual, tenen molt de temps, 30 mesos, i no saben què en faran els drets d'autor, només, i no saben si ho faran o ho faran, i després tenen projectes que estan molt, molt de post-development, o sigui, que estan ja en pista per despegar, o sigui, van molt cap a Eurimash, cap a projectes que ja són feasible i factibles, perquè tu no pots estar, des que entregues sol·licitud el 18 de desembre fins al juny, acumulant despeses, te'n vas a Cannes, te'n vas a Berlín, on toqui. Poso aquests tòpics perquè són els tòpics, però cada un sap quina estratègia, o anar a la televisió finlandesa, o ja me'n sabeu, enteneu. I després no us val per res, perquè si us diuen que no, bé, és un no, clar, però si us diuen que sí, no ho podeu imputar. S'entén? La retroactivitat. Mec. Per tant, la finestra és des del moment que us ho comuniquen o us ho diran en el mail, o firma de contracte. Ara bé, com que va haver-hi per comitè moltes queixes i tal i qual, van obrir la porta a la derogació, que ho va acceptar més o menys la VisiBudget, perquè està en lletra petita. Si vostè ho explica i ho especifica, llavors jo sempre poso un exemple perquè el documental que és orgànic serveix, no? Que se muere l'hermana Fidel Castro, que solo tengo un día que el papa sale al balcón a saludar a la gente, aquest tipus de coses, no? Que el càsting de los niños tiene que hacerse en verano porque en invierno los niños van al cole, porque... Suma y sigue, porque las localizaciones tengo que ver esto con nieve y solo me nieva en invierno, por tanto no puedo saber cómo hacer. Bueno, poso molta imaginació, però són les especificitats de cada projecte en el qual s'admet a tràmit. Però llavors què passa? Anem al que ve el Norbert i l'Eva. Estàs donant molt de detall sobre el que realment vas a fer, el que vol dir que puja el nivell de projecte. Llavors el que us demano és això, on abans podies dir sí, anirem a Nessí, anirem a tal, anirem a Berlín, anirem a Cannes, normal, per trobar finançament, que és el que no puntua, l'Eva i el Norbert es reforcen. Si li poses la passió i expliques per què, si ho dius en aquell moment, si inclús us recomanaria que en aquest índex del Summary of the Project indexeu please find hereby the main eligible cost that we kindly ask you to be eligible from date of application. I fas allà un pum pum pum, els dient quién, por qué, cuánto. I això, estàs dient que això va a missa, que si aquests diners van a missa perquè ja els tens comptabilitzats i van a missa no matter what. Tindrem
ells són coneixedors de que ja no és una despesa retroactiva, que és el que li fotia la clatellada la Vichy Budget, que els estava dient esteu pagant coses on estan, on estan posant gato por liebre, és allò, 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 la desconfiança de les Digi Budgets, és a dir, sí, clar, però tu no és com saps que han anat a parlar a Berlín d'aquest projecte que heu finançat, o millor han anat per una altra cosa, eh? I si sona la flauta, els has pagat el bitllet de Berlín o el bitllet de Cannes, o els has pagat la formació i no saps si és aquest projecte. Si verifiquen veritablement que és per allò, tenen la despesa contrastada, perquè tu estàs dient, si m'agafeu el sentit, després a l'oficina podem treballar alta costura amb cada una de les despeses que us hi trobeu, perquè segurament si d'aquí de la jornada d'avui surten assessoraments, com ens veurem a l'oficina, aviat i fem el traje a costura i anem veient pas per pas, perquè és el primer any que ens hi trobem nosaltres també, com oficines, és a dir, com li diem a l'usuari de que això ja no és un development barra libre, que és un development post. Aquest és el gran concepte. Dues preguntes. La primera, les despeses de drets d'autor que siguin anteriors a un any a la sol·licitud no compten. No compten. Vale. Per tant, si tens certa confiança amb aquesta opció o amb aquest guia original que tens, pues renova el contracte, renova el deal. Això ho pots fer. Vale. I l'altra, vale. L'altra pregunta és, han donat alguna informació sobre si tu fas aquesta relació de despeses que tu vols que comptin des de la date of application fins la firma del contracte, si les acceptaran sempre totes o si et diran, pues aquesta sí, aquesta no, aquesta tal? Fas bé de dir-ho, perquè tinc una companya, la Media Desk Croàcia, la Martina Petrovic, que els ha fet un mail que els ha posat a caure d'un burro, perquè els està dient, bueno, no m'estic escapat de la pregunta, la contesto, però m'estic refugiant amb la meva col·lega croata perquè ella ha tingut els ovaris de dir-los, jo no ho he fet. Que és, escolti'm, em està fent una base legal, però posi'm exemples concrets, això que estàs preguntant tu, de a on entra una o entra l'altra. Les admetem totes o no les admetem totes? O vostès, quan tinguin el reguitzell de gastos, decidiran què els hi donen al productor? Perquè el productor, si els hi demana, és per algú. Clar, no, perquè jo m'inclinaria a pensar que si tu fas un com ell, com diu, com les paraules concretes, diu, if you are certifying the real reasons for, saps? Algo que justifiqui. Jo per això t'he dit tot això, aquestes coses dels canvis climàtics, del temps, o dels nens, o del... No, clar, els teus o de l'edat de la gent. Els teus exemples són com molt objectius de que, sí, efectivament has de rodar, però hi ha altres casos que potser algú considera que no és tan necessari. Clar. No, clar, la meva pregunta és, quan tu fas tot el pla de desenvolupament i tot el pla de finançament de desenvolupament, etc., clar, no és el mateix tenir la seguretat de que tots els gastos, totes les despeses que tu llistis te les acceptaran, que no, que després la meitat no, i llavors no arribis al mínim de desenvolupament necessari o al... Això em preocupa menys, perquè desafortunadament els developments sempre són molt més cars, vull dir que això em preocupa menys. A la pràctica sempre trobes... Però sí que és veritat, però sí, que un abans el productor desenvolupat... tenia molt més marge de maniobra per col·locar, per això, per poder fer els matching funds, ara en té menys. Sempre et pots refugiar en una cosa que és clara, que és que pots col·locar a la part de nòmines, pots ajustar tota la part de, saps que la part de personal involucrada en el development, tu ajustes les nòmines i això ho tens fixa, perquè és des de la data, ja sabem que és la firma de contracte, saps quant de temps tindràs aquella persona treballant en el development. El que no tens és l'amortització dels mesos previs que tens aquell head of development treballant. Ho dic perquè és un dels càrrecs habituals que surt, o un scouting, el location scouting, per dir alguna cosa, és des de data d'assignatura. Sí, no t'ho sé dir perquè encara no tinc... Jo crec que les emataran totes, però si tu tens, si dones aquest nivell de coneixement, de raó i de motivació, les emataran totes. Aquesta és la meva sensació. Però estan coberts originalment, que és el que deia la Martina Petrovic, perquè originalment ja contenten la Vichy Budget. La lletra grossa és no la retroactivitat, i els estan contents. Però la lletra petita és on la gent se'n surt. Però està com... Quan tingui més datos, t'ho sabré dir. És el primer any, primera vegada. Ho sé. L'any passat estava, però no estava regulat amb una de les diapositives, perquè va ser l'any d'implementació, que és que enguany
han llançat totes les convocatòries, tal com us vaig anunciar en la darrera sessió #HeroCalls, en peloton, entre la de festivals, la de distribució, la de la formació, totes juntes, amb unes bases, poso aquesta diapositiva perquè és important, amb unes bases generals, on hi ha tota la base jurídica d'objectius de programa, la ciutadania, la diversitat, la mobilitat, la cultura, i després les específiques per cada convocatòria. I us recomano que us mireu les bases generals i també les específiques, que són les que estem tractant ara. Però les que estem tractant ara, on vaig als temes importants, perquè el Pel Bon de la Maria, que és fabulós, el tindreu sempre. Teniu el quadre de resum i ens teniu a nosaltres per informar-vos a l'oficina quan vulgueu. Però m'interessa que copseu i que em dongueu el vostre parer, perquè això és la primera vegada que ho expliquem, la retroactivitat. Una altra cosa, no us vull que us espanteu amb una cosa que surt a les bases generals que no sortia fins ara, que diu: aquest ajut no és compatible amb Eurimage. No us espanteu amb això. Per què ho col·loquen a les bases generals? Perquè com que són bases generals de totes les convocatòries que treuen en peloton, quina és la convocatòria que té concubitàncies amb Eurimage? La línia de fons de coproducció. Que vosaltres no heu de preocupar-vos perquè no sou sol·licitants, ho són aquells esdeveniments que llencen i tenen fons de coproducció. Aquí a Espanya no ho és, però podria ser el Festival de Sant Sebastià amb Cine en Construcció, que treballen en territoris fora d'Europa. I que hi ha pel·lícules, com les Herederes, enguany a la programació de Sant Sebastià. Hi ha 5 fons seleccionats per mèdia, una Noruega, una Holanda, una França, una Alemanya, que són per treballar en altres territoris. I que estan dient és, ojo, com que Eurimage permet la coproducció a un 30% d'aquest país tercer, que no veu els diners d'Eurimage, però els dels coproductors no em cobri dues vegades la mateixa cosa. És a dir, que per la línia de coproducció, que aquests 5 agraciats, el noruega, l'holandès, l'alemany, els festivals, el Hubert something, no m'ho cobri per això. Però no us espanteu, no té res a veure amb development, segur? Estem fent la comprovació amb el Pablo Pérez de Dilema i amb l'Eurimage. Vull dir que l'estratègia continua sent la mateixa. Tu desenvolupes en mèdia i ara vosaltres que ho produïu durant 2 anys i quan tingueu la piba en pista, us pedís a risc de ser un de cada dos al fons de coproducció d'Eurimage. Que no us espanteu. En qualsevol cas, vosaltres no us afectaria, perquè això està regulat des d'ara. O sigui, si en el pitjor dels casos no entraríeu, però... s'ha entès? Sí? Els grans resums d'aquest PowerPoint és que teniu dintre d'aquest PowerPoint fabulós que ha fet la Maria, com sempre, com presentar. Per vosaltres, la manera de comunicar-se amb la Comissió Europea, siguis de les plaques solars, les motocicletes o les joguines, és tenir una PIC number, que és autogestionable, que el pots tenir actiu o dormint, a partir d'un portal de participant, on has de rellenar la teva informació i penjar una informació sobre quina entitat jurídica sou. Sou ONG, sou consorci, patrimoni, sou afany de lucre, podeu ser autònoms, no aplica mèdia, perquè no s'admet, però podríeu ser-ho per altres convocatòries europees. Petita mitjana empresa, ho dieu, pengeu. Això queda realment linkat en el sistema i quan demaneu una sol·licitud us rellena els datos automàticament sobre qui és el CEO de l'empresa, el número de NIF, el domicili fiscal, telèfon, etc. I a més us linka amb una documentació sobre com esteu registrats al registre mercantil, entre altres. Dit això, aquest és un apartat, com presentar una sol·licitud, us explicarà justament com crear el portal ECAS, entrar al portal participant, com descarregar un uniform. Ah, molt bé, alguien que no tiene el PIC, adelante. Bueno, soy Emilio, fan ECA Films, una productora nueva. Sé que es el PIC, no lo tenemos porque estamos esperando de llegar a los requisitos para aplicar, o sea, un año. Ah, perfecto. Has pasado el nivel preschool al... Exacto. Simplemente una pregunta sobre el PIC. El PIC, en este caso, no cuenta en ningún caso el nivel de ancianidad del PIC. O sea, si yo tengo una productora... No. Puedes tenerlo dormido. Perfectamente. Y dormido, y además lo puedes tener dormido, renacido, vuelto a dormir y multiplicado en una convocatoria de juguetes. Pero digo, si eres una empresa de animación y tuvieras también tu brand de empresa juguetera, todo es posible. Vale, perfecto, gracias. D'un Nadal, una sa d'alta, això ho trobareu en aquest apartat que us he preparat. Les novetats hem parlat, separat bases generals de bases específiques. Al principi, el gran temazo, la no retroactivitat. Quan us veiem a l'oficina en parlarem amb cada un de vosaltres. Amb aquest
quan s'inicia l'acció com a tal, o sigui, quan en comencen a comptar aquests mesos de costos elegibles, ja heu dit, des de que firma de contracte, i quan en comença a comptar el calendari dels 30 mesos, també, o sigui, el màxim. Llavors, crisis de concessió. Ha canviat una mica l'escala de punts. Ara, aquesta és la part interessant, perquè dels 5 criteris que teníem quan l'Eva i el Norbert van treure l'ajut de l'estadi que ens han presentat, que és ara mateix, l'última, de 5 criteris han passat a 4. Han fet com una espècie com de mass mix, en la qual la part de la integració de la quality of the team l'han desgranat cap a altres apartats sobre com enforteixen la creativitat i com enforteixen la part de finançament. És a dir, abans et valoraven per se quin cast o quin tenies de la música o qui tenies tal, i això ara ho valoren com a potencial europeu perquè li otorguen 5 punts més en el Quality of the Project and Potential of European Distribution. Veus, de 5 a 4 criteris. Us demano que us ho familiaritzeu sobretot perquè en les bases està molt explicat i molt desgranat què consideren ells que s'ha d'avaluar, que és aquell índex que us comentava el vostre consultor, que s'havia de seguir per contestar les preguntes que s'estan formulant. Per tant, veieu, el criteri és un palabro europeu que no va enlloc, però en les definicions aquestes de qualitat, qualitat, qualitat i qualitat, després les bases desgranen, ara aquí no està a la diapositiva, molt, molt clarament, aquests 55 punts com es divideixen en 20, 10, 15, o sigui, i com s'afina. I dintre de cada un, aquests 55 punts com es desgranen? Tant si és per ficció com si és per documental. Com que ho tindreu, no em preocupa. Us ho llegiu. Però, clar, heu de contestar la pregunta del que estan dient. És a dir, què entenen ells per qualitat del projecte i potencial de distribució europea? Doncs 10 punts dels 55 se'n van a la qualitat de la premissa, la força de la idea, el potencial dramàtic. Ho teniu desgranat aquí. Altra cosa important, a part d'aquests 100 punts que estan desgranats, només hi ha 5 automàtics. Únicament, que és allò que sempre expliquem, que és quan tingueu un projecte específicament adreçat a públic jove, fins a 16 anys. Llavors, sí, què heu de pujar com a nexus? L'annex 5, que és el que comentava la Eva i el Norbert, que és el treball l'annex 1 és el treball lliure, on heu de concentrar tot, el tractament, el guió, el visual approach, i que pesi poc, perquè tot plegat, entre l'1, el 2, el 3, el 4 i el 5, són els 10 megas, i en canvi l'altre és fàcil, no pesa res, i us donem plantilles. El 2, 3, 4, us donem les plantilles. El 5 són totes les cartes que avalen, que documenten allò que heu explicat. D'on veniu, la distribució internacional, el vostre track record exitós, i cap a on aneu. Les cartes de tota la gent que heu anat recopilant d'interès, les LOI, etc., en el camí. Llavors, jo ara ho deixaria, on que el PowerPoint el tindreu, no em preocupa, si teniu dubtes em truqueu. Faig el resum i empaqueto, perquè ja estem fora de temps. 12 i 2. La Eva, això m'agrada que siguin conceptes. Allò, màximes. Escollir bé el projecte, que per tant vagi cap a àmbit europeu. No Europols, remember. Que la competència a Europa és màxima. Per tant, heu de pensar que no competiu amb els companys amb els quals aquí, generosament, ells ja estan compartint informació, com ho va fer els anteriors del nostre Star System, sinó que competiu amb els que no coneixeu, que millor que els coneixéssiu, perquè, esclar, això es fa en la formació i sabent, coneixent una agenda àmplia d'interlocutors, etc. El treball previ que heu de fer sobre el projecte, per tant, els laboratoris i la formació. Que sigui una producció en la qual sigui fàcil buscar el coproductor, no perquè sigui natural, sinó perquè per els dos camins sigui de temàtica o perquè el tema viatgi fàcilment, encara que sigui un tema local. Anar per totes, per tant, passió. I aquesta passió i anar per totes ens porta a la innovació. Recordem que en l'estadi que hem vist passen d'un director home a quatre mirades de quatre dones perquè mirin els quatre personatges principals. És innovador d'alguna manera. És adequat a la innovació. Tenir l'ajut extern o no d'algun consultor que munti el projecte. És opcional. Però, si no el teniu, que hi hagi una bona construcció de storytelling, com deia el David, en el llenguatge i com us expresseu
en el dossier. Posar referents. En aquest Summary of the Project, posar els referents que teniu a nivell visual, a nivell de contingut, a nivell inclús de pel·lícules semblants de la mateixa temàtica, pel·lícules o projectes, no parlar sempre de ficció, a nivell de ventes i distribució. Saber, és a dir, esta hizo tanto en tantas pantallas, esta era de gran presupuesto, hizo tanto. Tenir, conèixer, és demostrar que coneixeu el territori. Formar-vos, com dèiem, Ubisoft va ser un match point. Posar, com es deia en algunes, aquí en alguna avaluació, el plan B, si todo falla o si todo va bien. Eurimage, s'ha esmentat, i sobretot hi ha allò que comentàvem, el llenguatge que sigui senzill, poc barroc, catchy, sexy. I pum, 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 aquest seria el resum del que han fet els companys. Per tant, hem parlat de portar el pic, les bases comunes, bases concretes separades, la retroactivitat i el resum. Jo ja ho tinc. Gràcies a l'ESGAE per acollir-vos novament, a vosaltres i sobretot a la Maria i la Natàlia.